un invent que ens encanta, que surt de la ment de 3 estudiants a la ciutat i que té a veure amb un so que malauradament hem de conviure cada dia aquí a la ciutat, que és el del trànsit, el soroll... Aire brut, ciutat transitada... 3 alumnes de primer de batxillerat dels Salesians de Sarrià han ideat una pulsera per detectar justament aquesta pol·lució. I aquest matí hem dit, va, què fem? Truquem als Salesians, on estudien la Maria Lluïsa, la Ida i la Cèlia. I anem a saludar-les i a felicitar-les també un moment. Cèlia Borrell, hola. Hola. Què tal? 16 anys, estudiant dels Salesians. Quin nom... Heu batejat el braçalet i tot? Li heu posat algun nom? L'hem anomenat Green Breath. Green Breath. Molt bé, com funciona? Com capta el nivell de contaminació? Com me l'imagino? La nostra pulsera és una pulsera és una pulsera que de fora es veu bastant normal, però és una pulsera que la seva novetat és que té instal·lat un sensor físic. I aquest sensor físic és capaç de saber quins són els nivells de contaminació, els nivells de pol·len, els nivells de sofre, llavors diverses coses tòxiques que podem trobar a l'aire. Llavors, aquesta pulsera avisarà mitjançant Bluetooth, està connectada al mòbil i amb la nostra aplicació. Llavors, quan nosaltres veiem que és massa alt aquest nivell, aquest nivell és massa alt, doncs la pulsera vibrarà i ens podrà avisar. Llavors, el nostre mòbil ens donarà recomanacions sobre què podem fer, què no podem fer, diferents coses així. Clar, això va ideal per la gent que té al·lèrgies o gent que té problemes de pulmons, no? L'asma, bronquitis... Sí, nosaltres vam veure que, de fet, la pol·lució de l'aire causa moltes malalties pulmonars i cardiovasculars, però també altres tipus de coses, com poden ser les al·lèrgies. Clar. Llavors, vam pensar que seria molt efectiu per a aquestes persones malaltes, però no només per ells, sinó, per exemple, per a persones que volen ajudar a que el medi ambient sigui més saludable, doncs també poden, gràcies a la informació que els dona la nostra pulsera, poden prendre les millors decisions per fer-li menys mal al medi ambient. I Cèlia, sou molt joves, 16 anys, i estàs parlant de sensors, d'aplicacions... Això no ho heu fet en un tallaret qualsevol. Està parlant com una senyora de 30-35, Una científica del futur. No. Nosaltres, ho vam fer per la classe de gestió empresarial dintre del batxillerat internacional, i va ser una idea que ens va sorgir, la professora ens va dir que si volíem fer un projecte d'emprenedoria, llavors a nosaltres ens va fer il·lusió, i vam començar a pensar i va sorgir aquesta idea. I amb aquest projecte heu guanyat un dels 5 premis Repte Emprèn de l'obra social de la Caixa. Això què vol dir? Quin és el premi aquí? Sí, nosaltres vam ser seleccionades entre 1.500, 1.400, 1.500 projectes per anar al campus de Desafío Emprende amb 34 altres grups, érem 35 en total, i vam fer una presentació de 3 minuts, presentar el nostre projecte, i ens hem seleccionat per anar a Silicon Valley a l'estiu, a Califòrnia. Ostres! Sí, i estarem allà amb les empreses més innovadores del món, Facebook, Google, Microsoft, totes aquestes, aprenent de què fan allà i com nosaltres podem millorar el nostre projecte. Imagineu-vos, no?, que dius, què fas aquest estiu, Cèlia? No, doncs me'n vaig a Silicon Valley, a veure el Zuckerberg. I a vendre explicar un braçalet que medeix la contaminació. I si comencen a demanar-vos que la vengueu, també, de tot el món? No, doncs això estaria superbé, perquè de fet, quan nosaltres vam idear la pulsera vam pensar que és una pulsera que té molt potencial en països molt diferents a Catalunya o a Espanya, per exemple, a països com la Xina o la Índia són un gran mercat per el nostre projecte, i de fet anem allà per millorar la pulsera, o sigui que estaríem encantades. Què et vols dedicar, Cèlia? Què vols ser de gran? No ho tinc gaire clar, però de moment crec que vull ser enginyera. Carai. Apuntes maneres. Escolta, creu, Cèlia, que els nostres polítics fan prou per millorar la qualitat del nostre cel? L'aire que respirem? De fet, no crec que ho tinguem. O sigui, sé que hi ha iniciatives, per exemple, a Barcelona, depèn de quin sigui el nivell de contaminació, no es pot entrar amb segons quins cotxes. Sí que hi ha coses, però en general és un tema, no només l'evolució ambiental de l'aire en si, sinó l'ecologia en general és un tema que està bastant descuidat, que sí, hi ha acords a París, es va fer no fa tants anys, tot això, però realment no hi ha moltes polítiques que es dediquin a prevenir la contaminació ni ajudar aquestes persones que realment pateixen per la contaminació, perquè té efectes físics molt importants. Cèlia, doncs ja sabeu el que us toca, a la vostra generació, apretar
Tots els que esteu estudiant. Una futura ministra, qui sap, eh? Cèlia Borrell, 16 anys, és membre d'aquest equip, juntament amb la Lluïsa i la Laida, Maria Luisa i Laida, perdoneu, de l'Escola Salesians de Sarrià, que han ideat aquesta pulsera per detectar la pol·lució. Han guanyat aquest premi, se'n van aquest estiu a Silicon Valley. Moltíssimes gràcies, Cèlia, per fer soroll. Felicitats. Adéu. Adéu.